Pijama no sé si em fa servir, ara amb la calor que fot, no. La veritat és que jo gallumbo... Em piro directament no, perquè suo massa, llavors. Hi ha zones que està bé que sui, però d'altres que molesta una mica. Perquè a tu t'agraden els calçotets d'avi. Perdona que us digui, això és salut. Els calçotets d'avi són salut. Jo tinc un col·lega meu que li va sortir un quiste a un ou per culpa de portar calçotets bòxer. Tu recomanes 100%? Sí, jo els porto, sí, mira. Espera, espera. Mira. Sí, es veu bé? Sí. I llavors, just aquí sota...